Bona nit, senyores i senyors, dames i cavallers. Benvinguts al Teatre Gomis. El meu nom és Agapito Requín del Flautí i soc trompetista en la banda Ontinyentes en festes i moro en la comparsa Esta Pixarrà fa olor a cristià. Bé, avui duc aquesta espasa i aquest turbant moro en homenatge a un avantpassat meu que va actuar ara fa 200 anys en l'Òpera de París. Bé, la història que contarem avui no tracta de cap heroi televisiu, com ara el mag Harry Potter o aquell vampir de Crepúsculo, no, ni tota aquesta mena de pel·lícules que tant li agraden a la meua filla Iris. Ai, la meua filla Iris, que amb només 9 anys, l'altre dia, menjant cassola, em va dir molt seriosa: Pare, crec que sóc una vampiresa. Com que eres una vampiresa? A veure, per què creus això? Pues perquè m'agrada molt el color negre i la lluna plena i no m'agrada gens el sabor ni l'olor a all de la cassola, ni de la lloli, ni de la coca de fira. No, Iris, la coca de fira no porta all. Ja, però porta moltes farines i això engreixa molt. I les vampireses estan totes molt primes. A veure, Iris, tu no eres una vampiresa. Tu el que eres és una rata penada que només vol que traunes la sang a ta mare i a mi amb l'iPhone 6 Galaxy... I sé què vols. Bé, per sort, per a vosaltres i per a mi, la història que contarem avui tracta d'un heroi local. Un heroi que va néixer a la capital de la Vall d'Albaida, en un poble de moros i cristians. Sí, el nostre heroi va néixer ací, a Ontinyent, al carrer Major número 18, ara anomenat com ell, carrer de Josep Gomis. I va néixer a 1791 a la família, al bressol d'una família humil de llauradors. Fa tant de temps que tot estava en blanc i negre, amb trons i rellamps. I una pluja constant. I així és com comença la nostra història. Un 6 de gener de 1800, quan Gomis comptava només amb 9 anys d'edat. Crec que ja el sent. Pare! Sí, per així bé. Pare! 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 Josep! Sí. Josep! Sí. Josep, què li passa al gat que està ahí bagullat? Sé que vas tot banyat, fill! No, però no passa res, pare. Mira, ja estic aixugat. Ai, ta mare i jo estàvem molt preocupats per tu. Que no te'n recordes que fa 2 anys es va desbordar el riu Clariano? Sí, que em vares construir una barca de fusta. Va ser molt divertit. No va ser divertit, va ser un desastre. Tot el camp banyat, la collita i per la mà. Josep, vine ací, que el pare vol parlar amb tu. Digues. Aquesta vesprada ha vingut el mestre Antonio Soriano, a parlar amb els pares. Per què, pare? Que he fet alguna cosa dolenta, Com? No, xic, tot el contrari. Diu que ets un xiquet molt despert, i que tens molt bona veu i molt bona predisposició. Què? Que estàs molt preparat. Per a què? Per a cantar al cor de València. El cor de València? Sí, el cor d'infantets de la catedral. Però jo no vull anar a València, pare. Ni nosaltres volem que te'n vagis del nostre costat. I aleshores per què em dius tot això? Pel teu futur. Però jo no vull futur, pare. Jo vull jugar amb els meus amics de l'escola. Pinya! I amb el meu germanet Antonio. Pinya! I no anar-me'n allà a València. Mobles ja! Ui. Gomis, tu mira el pare, Sempre cansat de treballar la terra d'oliveres, d'ametllers, de garroferes.
Tu vols fer el mateix tot el dia? No, però és que jo encara sóc un xiquet, pare. No, Gomis. Dins de 2 dies seran més alt que ta mare i jo junts. La mare... I què diu la mare de tot això? La mare està plorant. Veus? Veus que no té res de bo, que me'n vaig a València? Però ella també vol lo millor per a tu. Que no, pare, que jo no me vull anar d'ací, que no. Allà tan lluny. Jo no vull canviar d'amics, ni d'escola, ni deixar així al tete Antonio. Que no. Mare meua. Quan me'n vaig? La setmana que ve, fill. La setmana que ve? Però si encara no m'ha donat temps de jugar amb el que m'ha dut els Reis. Doncs juga. Juga una estoneta, amb el teu germà Antonio, abans de sopar. Mira. Va. El Joan Petit quan vaya. Joan Petit quan vaya, amb Gomis, mis. Amb Gomis no balla. Per què no balla amb Gomis? Perquè no balla jo, no balla ell, ja està. Bé, així va ser com Gomis va abandonar Ontinyent, un 15 de gener de 1800. La gran ciutat es trobava a 50 quilòmetres d'Ontinyent, és a dir, a unes 12 milles. Però el camí no era com ara, ple de carreteres i autovies asfaltades. D'Ontinyent a València el separava un camí de ferradura amb tartana. De ferradura, com deien abans, però només podien circular els cavalls. Imagineu-vos com devia ser la seva arribada a València, plena d'edificis grans, i al fons la catedral s'alçava com una mena de muntanya gegant. Sí, així va ser com Gomis va començar a rebre classes de cant al cor de la catedral de València, que havien de ser més o menys així. Déu-n'hi-do, Gomis, Déu-n'hi-do. El mestre Antonio Soriano tenia molta raó, Té unes qualitats vocals impressionants. Molt bé, Gomis, molt bé. Moltes gràcies, mestre Pons. M'agradaria que a la propera festivitat de Setmana Santa cantessis com a solista una nova Nadala religiosa que estic composant. Molt bé, mestre, com vostè vulga. Oh, perfecte. Perfecte. Mestre, mire. Mestre? Sí. Ai, que, mire, és que els infantets i jo volíem saber per què vostè parla diferent a nosaltres. Perquè sóc de Girona. Ah, per l'amor de Déu, Gomis, que hem estudiat avui a classe de geografia. les províncies d'Espanya. Molt bé. I on està Girona? Girona? Ai, en... Girona està a... Caixent. No, Gomis, a Catalunya, al costat dels Pirineus. Ah, sí, prop de França. Sí, molt bé, al costat de França. Ei, vostè ha estat a França alguna vegada? No, mai. A mi m'encantaria anar a França. Sí, segur que hi estaràs. Gomis, tu m'entens quan parlo, oi? Sí, clar que sí, mestre. Si és només que als infants ja a mi es fa riure. Doncs a mi també me fa que se'n rieu. El que m'interessa és que m'enteneu. Per cert, Gomis, a veure si això ho entens. Pàgina 32, el cant de la Sibila. I ja me la sé. Clar que Gomis aniria a França, però per altra desgraciada circumstància que veurem més endavant.
Ara seguim al cor de la catedral de València. Gomis té ja 14 anys i està a punt de passar per un dels moments més transcendentals que pot viure un infantet al cor de València. I aquest moment acaba d'arribar. Mestre, què em passa la veu? No arribi al fa bemoll. Ha passat el que havia de passar. I què havia de passar? Que m'estic posant malalt, me moriré. No, homes, el que està passant és que estàs mudant la veu. Mudant la veu? Canviant la veu. I això és bo o roïn? Ni és bo ni és dolent, homes, simplement t'estàs fent un home. Un home? Però si només tinc 14 anys. Eixa és l'edat. Per a què? L'edat per a què? Gomis, ara digues seriosament. Soc un home. Soc un home. Més fort. Soc un home! Amb més força, Gomis! Soc un home! Soc un home! Soc un home? Soc un home? Ho veus? Soc un home. I ara? Què passarà? Doncs, a poc deixaràs d'arribar a les notes més agudes i canviaràs de registre. Canviar de registre? I què els passa als infants quan canvien de registre? A la majoria els acomiadem. I jo sóc la majoria. No. Per ser el millor alumne que ha passat per aquesta santa església, vull oferir-te el càrrec de mestre de cant del cor d'infantets. Mestre de cant? Mestre de cant? Mestre de cant. Els meus pares estarien molt orgullosos de mi i els trobem molt a faltar, però encara no vull tornar a Ontinyent. Bé, aquí tens. I aquí tens el cor d'Angelets. Fes-ho bé, Així va ser com em vaig convertir en mestre de cant amb només 14 anys. Durant els següents anys vaig composar molta música religiosa. Però la societat de 1800 estava immersa en una guerra entre liberals i monàrquics. I als carrers de València arribaven nous aires i melodies que varen conquerir el meu cor, que bategava amb la força d'un jove de 17 anys. I mentrestant, a la catedral, tot era pau i tranquil·litat, fins que un dia, mentre jo canturrejava certa cançoneta a la meua habitació, ets verds, sí, s'assent els cels que de mi te'n recordes. L'últim dia es quedaren molt tristos i els vau humitejar al veure que partia amb l'agonia de tants pesars. I quan et gitares i quan et recordes, ai, ullets verds, els meus ullets facen els cels que de mi te'n recordes. Molt bé, homes. Molt maca la cançoneta. Em deixes? Oh. Vaja. Pots fer un costat, sisplau?
Vaja. Ai, ullets verds, els meus ullets, facin els cels que de mi et recordes. Es pot saber quina mena de poema és aquest? No és un poema, és una cançó d'amor. Ja, una cançó pagana. Guaita, que encara hi ha més! Es pot saber què és la partitura que hi ha al darrere? És el tempo d'una marxa militar. Oh, una marxa militar, ja. Una marxa militar. Per l'amor de Déu, Gomis, saps que està totalment prohibit posar els teus coneixements de músic en cap altre lloc que no sigui aquesta santa església. Ja ho sé, mestre, però vostè no sent el carrer? Estem en guerra contra els francesos. Jo no puc quedar-me tancat en aquestes 4 parets. Però què se t'ha ficat al cap? És que aquí no estàs bé? Donem educació, manutenció, allotjament. Sí, ja ho sé, però no guanyo un mal morabatí i els meus pares encara m'han d'ajudar per a subsistir. Jo pensava que volies seguir la teua carrera de músic en aquesta catedral, Gomis. Jo pensava que inclús series el proper mestre de capella quan jo ja no hi fos. Mestre, jo no vull fer més Nadales. Jo vull composar fandangos, bolers, seguirilles i minuets. Jo vull anar-me'n d'ací, mestre. Vull anar-me'n a Madrid. A Madrid? I te'n vas tu tot sol? No, l'altre dia vaig conèixer a la plaça de les Panses a un coronel que m'ha oferit el lloc de director general de la banda de música del regiment. Ja veig que ho tens tot enllestit. Mestre! Mestre, no se'n vaja. Mestre, no se'n vaja. Sempre li agrairé que estiga al meu costat, encara que avui me n'haja d'anar. Sempre li agrairé tot el que ha fet per mi, encara que avui he de fugir. Sí, he de fugir. Gomi, l'església és un lloc petit, jove, valent i fort, amb gran esperit. Gomi, ara has de lluitar en un altre lloc al món per la llibertat. Gomis, el teu cor és ple d'amor. Gomis, el teu cor és música. Senyor Gomis. Bon dia, soldat. Baixa la mà. Com vostè ordene, senyor Gomis. Jo no ordene res així. Com vostè mane, senyor Gomis. Que no mane res així. L'oficial de regiment ha portat aquesta carta per a vostè. Diu que és molt urgent. A l'atenció de don Josep Gomis i Colomer, director de música de la banda del regiment. Després de la sublevació del nostre comandant don Rafael de Riego, tinc a bé demanar-li que compose una cançó patriòtica amb motiu de l'obertura de les Corts Constitucionals que tindran lloc el present any. Visca la Constitució! Visca! Molt bé, comencem? Sí. Soldat. Com-hi. Mi, do, si, la, sol, mi, fa, re, do, si, mi, do, si, la... No, espera, un moment. A veure. Mi, do, si, la, sol, fa, re, do, si... No, soldat, no. Una cosa, vostè quant de temps porta estudiant música? 6 anys, senyor.
4 de solfeig i 2 de flauta travessera. Ja. I cant? Cant comença avui, senyor. Però això com pot ser? El cant s'ha d'estudiar al mateix temps que la música. Si no, ara que ja domines la tècnica de l'instrument, has de tornar a estudiar cant des de zero. Comprens? Sí, senyor, sí. I la teua oïda es troba sumament endurida. Sí. No. Està blaneta, senyor. No patisques, soldat. És que sempre en troba el mateix als manuals de solfeig. Ho sent, senyor. No, tu no tens la culpa. Vinga, va, torna-m'hi, va. Ho faré bé. Sí. Mi, do, si, la, sol. No. Mi, fa, mi, re, mi, fa. A veure. Mi, fer. No, ni fa ni res, ni Ra. res. A veure, calla. Anem a posar un poc de música per si afines. Un clarinet tu mateixa pots tocar, per favor. Mi, do, si, la, sol. Mi, re, do, si, mi, do, la. Mi, do, si, la, sol. Mi, fa, mi, re, do, si, la. Mi, do, si, la, sol. Mi, fa, mi, re, do, si, mi, do, la. Mi, do, si, la, sol. Mi, fa, mi, re, do, si, la. Serenos y valientes, alegres y osados, cantemos soldados el himno a la lid. De nuestros acentos el orbe se admire y en nosotros libre los hijos del Cid. Soldados, la patria nos llama a la lid, juremos por ella vencer o morir. Senyor! Que no sóc el teu senyor! Les tropes franceses han acorralat les forces liberals! Jo ja ho sé, soldat, són els 100.000 homes de Sant Lluís. Sant Lluís de Borbó, el rei de França. Ai, què podem fer? No podem fer res, soldat. El rei Ferran se t'ha negat de la Constitució. Hem de fugir. Fugir on? A Londres o a París. A París? Però està plena de francesos! Sí, però també hi ha gent que creu en la llibertat. I com nosaltres, senyor! Com nosaltres, soldat! Sí, Gomis es va establir al carrer d'Agan de París. A principis de 1800, a França, a principis de 1800, a França, encara no existia la Torre Eiffel. Com tampoc existien els barris pobres ni rics. La riquesa, o millor dit, la pobresa, es media per el nombre d'esglaons que havies de pujar per arribar al teu pis. Per exemple, al primer pis vivia un hissendista o una gran dama. Al segon pis vivia un funcionari important. Al tercer pis, un burgès. Al quart, un empleat. I al cinquè pis, o golfa, sota la teulada. Ahí vivien els pobres, com ara Gomis i la resta d'exiliats. Pare, mare, germà, vos escric avui, dia del meu 33 aniversari, perquè porte 2 mesos a París. Estic bé, sé molt no haver pogut escriure abans. El govern francès ens vigila i controla tot el que fem. Vos trobe tant a faltar. Ara que estic lluny, em sent més a prop d'Ontinyent, dels seus carrers, del riu Clariano i l'olor a cassola. Tingueu segur que tornaré quan arribi de nou la llibertat a la nostra terra. El segon motiu pel qual Gomis va elegir França va ser per la música. Sí, París era la capital mundial de l'òpera i el nostre heroi somiava amb l'estrena de la seva primera òpera a París. Però primer havia de guanyar diners. I encara que els primers mesos va patir fam, Gomis tenia un xicotet avantatge amb els seus compatriotes. Podia exercir l'ensenyança del solfeig i el cant. I així va ser com va entrar a casa d'un
reputat cantant sevillà. Per aquella casa van passar figures tan importants com ara Liszt, Cherubini, Berlioz o el propi Joaquim Antonio Rossini. Bona vesprada, senyor Rossini. Oh, buonasera, Gomis, buonasera, com va, eh? Bé, molt bé, molt bé. Veurà, com vostè sap, porta més de 20 anys com a mestre de cant i solfeig, i en tot aquest temps m'he adonat de la necessitat d'unir estos dos mètodes des d'un inici. Oh, sí, molt bona la seva proposta, eh? Molt bona, Sí, és per això que m'he decidit a escriure este nou mètode de solfeig i cant. A veure. Molt bona idea, Gomis, molt bona idea. Però tots els manuals que he tingut a les mans comencen pel solfeo i acaben pel canto. Sí, però el meu no. És precisament per això que m'agradaria comptar amb la seva benigna aprovació, per favor. Oh, l'entenc, senyor Gomis, però sóc un home molt ocupat. Des de poc estrenaré la meva propera òpera a París. Molt bé. Si mentrestant poguera fer-li una ullada al meu mètode, per favor, li agrairia molt. Sí, veuré què puc fer. A veure si tinc tempo. Tempo. Què riu, vostè? Tempo. Alegro. Ma no en trobo. Sí. Gomis va rebre l'aprovació de Rossini, que va escriure no una ni dos, sinó 5 cartes de recomanació. Per fi el nostre heroi va veure imprès el seu mètode de solfeig i cant. I per a més orgull del nostre compositor, el propi Rossini el va utilitzar com a mètode d'ensenyament per als seus alumnes. Però Gomis no estava totalment satisfet. Encara no havia estrenat cap òpera a París. Mireu-lo. Sempre treballant. Josep Melcior Gomis! Santiago, amic meu! Santiago, com estàs? Et feia Madrid. Sí, no vaig escapar. L'ambient musical era agobiant. Bé, i què? Dis-me, què portes a les mans? Estic amb l'òpera que vaig començar a Londres. Oh! De fet, mira, està molt bé que estiguis així perquè volia demanar-te que em composares a piano les veus de soprano i tenor. Sí, clar. La setmana que ve ho puc fer. Per cert, Gomis, la resta bé? Vull dir, has rebut notícies del teu germà, del teu pare? No. L'última notícia que tinc de mon pare és que estava molt malalt. Pobre home. Després de la mort de ma mare, haurà de suportar tindre un fill exiliat i totes les xafarderies que correran pel poble. No facis mala sang, Gomis. I jo tancat en este niu de rates i de puces. Si almenys poguera estrenar esta òpera. No et facis mala sang. Escriure una òpera és difícil i requereix paciència. Per què no anem a fer un vinet o algo? Però què dius, Santiago? Tu no coneixes Rossini? Té la mateixa edat que jo, ja té estrenades 38 òperes. Sí, però Rossini són altres circumstàncies, Gomis. Ell porta tota la vida escrivint òpera i tu... Tu no... Tu vens d'una guerra, Gomis. Ja, tens raó, Santiago, perdona, és que... Va, anem a fer-nos eixe vi, amic. Santiago. Molt bona nit. És per a mi un honor poder estrenar esta òpera al Teatre de l'Òpera Còmica de París. Bé, en la següent història trobem al jove Aben Amet, que torna a Granada i cau enamorat d'una jove cristiana.
però el seu amor és impossible, per ser ell moro. Així que el nostre Abenamet ha de fugir per sempre de la seva estimada pàtria. Al deixar Abenamet per sempre la seva pàtria, a cada pas que dona el rostre gira i es para, més al pedre l'ha de vista, les llàgrimes derrama en este trist èmfasi, es despedís de Granada. Adéu, vell verger, terra del cel envejada, on per ventura vas nàixer, on morir esperava de dins teu i de la meua llar. La meua dura estrela m'arranca i em condemna a viure més enllà. Terra estranya i per última vegada et mire en hora minvada. Adéu, Granada, per sempre, pàtria de la meua ànima. Va callar el moro. Va fer un sospir. Ai! I per última vegada, en traspassar la muntanya, repeteix: Adéu, pàtria de la meua ànima. I amb l'èxit d'esta obra, de les classes de cant i d'una xicoteta subvenció que m'atorgava el govern francès perquè jo era refugiat de guerra, vaig poder seguir composant òperes, com ara El Diable a Sevilla, que va ser estrenada també al Teatre de l'Òpera Còmica de París. L'espanyol quan s'alça veu brillant la seua espasa per tu nova estrella d'esta terra. Del teu jou festa mi esta nit decidis trencar la nostra guia. És la nostra llibertat, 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 llibertat. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Rossini. Bravo! Una música excepcional, senyor Gomis. Bona vesprada. Ha sigut magistral. Gomis, Sí. li he de ser sincer, m'ha sorprès. M'esperava un to lleuger, picolino. Oh, i què m'he trobat? La sonoritat! Una música excepcional, senyor Gomis, com ja he dit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rossini. No sé què dir-li. Bé, he de confessar-li que la música del Diable a Sevilla està dedicada a vostè. Què em diu? Oh, quin honor! No, l'honor és meu. És un plaer haver-lo conegut. Prou, Gomis. Em posarà més roso que la bolognesa de la mia mamma. Esta nit mereix una botella de xampanya. L'espanyol quan s'alça. No m'ho puc creure. Per fi ves la llum després de tanta angoixa creadora. La. Apagar la pena, la fam, el dolor i passar fred. Cambrere! Però m'agradaria tant que estiguera així la meva família. Ah, la família. Rossini! Este home? Oh! Esta va ser l'època més feliç de Gomis. Per fi el nostre compositor triomfava a París. Però va ser aquest any, 1833, quan arriba d'Espanya la notícia de la mort de Ferran VII i es va concedir una amnistia per a tots els refugiats i que pogueren tornar a la seva casa. Com per exemple, Gomis, que per fi
podia tornar a Ontinyent. Quin èxit del Barber a Sevilla! Santiago! Va ser tot el públic en peu, aplaudint, tirant plors. Saps el que em va dir Rossini? Sí, me lo vaig trobar al bar del teatre. Estava borratxo, estava eufòric, estava... Bé, per què m'has dit que vinguera? Mira, l'Epoch te fa. Per fi tinc el llibret a les meues mans. L'Epoch te fa. A veure, Gomis? Mira. Gomis, estàs bé? Espera. Sí, no, estic bé. Deixa'm, Que no, que ha sigut tu mare, que estic bé. Per a quan un descans, Gomis? No puc descansar. Acaba de signar 2 contractes més per a l'òpera còmica. Que acabes de... Sí, i quan penses tornar a Ontinyent? No puc tornar a Ontinyent. Si torna allà ho perc tot. La casa, la subvenció del govern, les classes de cant i el més important, Santiago, la música. Mira, fes el que vulguis, Però no pots estar tot el dia així tancat escrivint partitures. Has d'eixir d'estes 4 parets. Deixa'm, ara tinc un nou text d'escribe. Ja puc sentir-lo al meu cap. Ja puc sentir el duet entre els cantants. Mira, ho escoltes? Fatigas me dan de muerte, fatigas me dan de muerte, en no viéndote en un día de lugares voy yo pasado de Manzanares. Oh! Josep Melcior Gomis de Comalmer! Héctor Berlioz, el millor músic de tota França. No. Benvingut a ma casa. Gràcies. I bé, què li sembla? Sí, així tinc el llibret. Vol que li siga franc? No vull una altra cosa. Sap que l'aprecia molt i que sóc un jove admirador de la seva música. Sí, i bé. Però aquesta partitura em funciona. Què vol dir? Que no servís. És una partitura massa culta per a gent que sos vol entreteniment. Potser aquest lloc no és el millor per a vostè. Però com que no és el millor per a mi? Però si fer música per a l'Òpera de París és el que més he desitjat jo en la meva vida. Però potser el teatre de l'òpera còmica no és el millor lloc per a un home com vostè. Ja sé què vol dir, que les meves partitures semblen misses per a morts, no? No. El que vull dir és que la seva música és massa valuosa com per a fer-la servir en un altre text fals i bastard. Però si el text és d'Escribe, el millor poeta de París. Ja veig que el millor text del millor poeta no servís quan m'ha de servir a mi, no? Ja. No s'ostine, Gomis. Aquesta cosa que tu al cap el mata. Deixa'm, vostè no té ni idea. Vostè no té ni idea. El meu amic Santiago sí que m'ajudarà. Santiago, amic meu. Santiago. Gomis. Santiago. Què ha passat? Has vist el que m'ha dit Berlioz? Sí, ara va. L'he vist pel carrer. Què t'ha dit? I què n'opines tu? Què n'opines? Que m'és igual el que diga el músic més famós de França. Jo confio en tu i en la teua música. I et recolzaré en totes les decisions que prengues. Clar que sí, Santiago. Clar, jo he de creure en la meva música. Si jo no crec que ho farà. Què puc fer? No pots fer res, has de continuar. Clar, he de continuar. Malalt, però he de continuar. Clar, ara tinc al meu cap una nova partitura. Sí, no, al meu cap no. Al meu pit, al meu cor ja puc sentir una nova melodia, un nou text d'Escribe, però este serà molt millor que l'Epoch te fa. Es diu Le Revenant. I la música d'eixir d'estes 4 parets ha d'arribar fins a Ontinyent. Perquè jo no tornaré mai més a Ontinyent. Antonio, eres tu, germanet? Antonio, perdona'm.
Perdona'm per no haver tornat mai al poble, Antonio. Mira, Antonio. El rei de França m'ha condecorat amb la medalla d'or al mèrit musical, Antonio. Tu te'n recordes quan jugàvem al poble, I quan el pare venia a calfar-nos la sabata, El cul amb la sabata. I la mare, Antonio. No vull pensar en la mare, que em fa molt de mal, Antonio. No t'imagines el que donaria perquè tota la gent que conec del poble se m'esborraren del meu cap. Antonio, ja no els tornaré a veure mai més, saps? Tu m'entens? No sé què em passa, que no puc parlar. No puc parlar, Antonio. No puc parlar. Parlar. No. Josep Melcior Gomis i Colomer, músic i amic. Potser algun dia al teu país et recordarà com ho fem ací a França. Potser algun dia la teva música s'escolta per tots els auditoris d'Europa. Potser algun dia la teva pàtria no se n'oblide d'un home del qual hauria de sentir-se orgullós. Farà justícia. Per fi. Adéu, Gomis. El nostre músic. El nostre amic. La música naix de les idees, de les nostres diferències, de com veiem les coses. La música naix d'un món salvatge, del batec d'un cor en flames, un cor senzill i noble, llenguatge comú dels pobles. La música és un do, un re, un mi, un fa sol la si, un do, un re, un mi, un fa sol la si, un fa sol la si. La música naix de les persones, de les seues experiències, de quan riuen i ploren. La música naix de les estrelles i viatja pels cometes a més de 1000 quilòmetres. Llenguatge comú dels pobles. La música és un do, un re, un mi, un fa sol la si, un do, un re, un mi, un fa sol la si, un fa sol la si. La música és un do, un re, un mi, un fa sol la si, un do, re, mi, un fa sol la si, un fa sol la si. Sí! El diré.